Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes, benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dimecres. Temps ara per l'entrevista, després de repassar les notícies més destacades del matí. Avui, entrevista amb Manel Castaño, el conseller d'Educació, Ocupació i Desenvolupament Econòmic de l'Ajuntament de Tarragona. Parlarem d'aquestes àrees. També mirarem de parlar l'última hora, en l'últim tram de l'entrevista de Memòria Històrica, una altra de les seves competències. Senyor Castaño, molt bon dia. Hola, què tal? Bon dia. Ara de seguida parlem de les diferents àrees que gestiona des de l'Ajuntament de Tarragona, però així d'entrada una qüestió també política, perquè estem ja des de fa dies amb el debat dels pressupostos, encara sense pressupostos aprovats, però de moment amb un primer modificatiu de crèdit que sembla que tirarà endavant. Així va passar per comissió el passat dilluns i així segurament passarà pel plenari el proper divendres. Com valora aquest primer modificatiu de crèdit aprovat d'uns pressupostos prorrogats? Bé, doncs, com ho valoro? I nosaltres ho valorem bé, en el sentit en que ja des d'un bon principi que aquest govern, que ha estat en minoria, sempre ha pogut tirar endavant els pressupostos, ja sigui negociant amb els grups municipals que ara són el govern o d'altres. I és la nostra força, la capacitat que hem tingut sempre de negociar en minoria i tirar endavant la ciutat. I aquest és un punt més. Estem en aquest punt que des de l'1 de gener tenim pressupostos prorrogats, perquè així és la norma, i el que hem fet és presentar un modificatiu de crèdit que el que pretén és donar resposta a les necessitats, diguem-li, i a les obligacions que tenim, doncs, amb els treballadors i amb una sèrie d'obligacions que tenim amb els bancs, etc. Malgrat això, també hem tingut la capacitat d'escoltar una proposta que ens ha fet el Partit Socialista, l'hem escoltat, hem vist que era viable i l'hem incorporat en el modificatiu de crèdit. Això ens garanteix, amb el suport del Partit Socialista i suposo que d'altres forces de l'oposició, doncs tirar endavant doncs aquest primer modificatiu que no només cobreix les necessitats i les obligacions immediates, sinó, a més, garantim d'una forma més ràpida i més pròxima les subvencions a les entitats. No? Encara en queden. Queden entitats que en aquest primer modificatiu doncs, encara no tenim aprovat les partides corresponents, però la nostra voluntat i també la nostra obligació és mantenir aquest ritme de modificatius per tal de que totes les entitats de la ciutat que venien rebent aquestes subvencions nominatives les continuïn rebent. No? Uh-huh. Aquesta és la posició d'aquest govern. O sigui, en definitiva, govern que negocia, que està en minoria, i aquesta és una realitat, no podem defugir d'aquesta realitat, però la nostra força és aquest, que tenim aquesta capacitat de negociar, d'acceptar propostes que són bones per a la ciutat i també d'apel·lar a la responsabilitat dels grups municipals de l'oposició perquè es posicionin des d'aquesta visió de responsabilitat i, per tant, és una bona notícia que hem sigut capaços, els diferents grups municipals que han donat suport a aquest modificatiu de crèdit, perquè la ciutadania doncs, i la ciutat continuï rutllant. Però el govern a dia d'avui confia encara en poder aprovar els pressupostos amb el vot d'en Comú Podem? Bé, esperem la seva resposta. Nosaltres tant de bo fos així, perquè nosaltres amb la negociació que hem tingut amb el grup municipal d'en Comú Podem ja ho sabeu per les notícies que han sortit a la premsa, gairebé el 90 i poc per cent de les propostes que ens feien les hem recollit i el nostre compromís de recollir-les com a govern i tirar-les endavant. Ara la pilota està en la seva teulada. Sé per notícies recents que en Comú doncs ja va dir que sí i es manté en aquesta posició i ara estem en aquesta segona part que és el grup de Podem que posaran a disposició de la seva assemblea un altre cop la possibilitat de recolzar o no els pressupostos. Bé, nosaltres el que decideixin. Nosaltres ara no podem dir res més sinó a espera de què és el que decideixin les diferents assemblees. Però a l'espera, s'imagina un escenari de pressupostos prorrogats durant tot el 2022 amb modificatius de crèdit continus, amb aquesta negociació permanent amb els grups de l'oposició? S'ho imagina vostè? No és esperar o imaginar o no. És que ens trobarem amb una realitat o bé amb pressupostos aprovats si ens donen recolzament o bé amb modificatius de crèdits. Si es trobem amb aquesta tessitura, no tenim més obligació que tirar-ho endavant. I entenem que amb la capacitat que hem demostrat fins aleshores de que tenim aquesta capacitat de negociació i, per tant, de que la ciutat rulli i tot allò que teníem previst es pugui anar fent. Amb més dificultats, més negociació, però bé, és el que tenim. No ens fa por, al contrari. Vull dir, nosaltres ja estem avesats i, per tant, doncs, com ja estem avesats, doncs ho farem. Veurem si els pressupostos s'aproven o no, o tenim pressupostos prorrogats. En qualsevol cas, en aquesta segona circumstància és possible que això afecti algunes partides, alguns projectes, algunes iniciatives que havia anunciat el govern en els darrers mesos. Parlem
parlem de temes educatius i després d'ocupació, temes educatius que són competència del senyor Castaño, per exemple, a mi un que se m'acut és si sense pressupostos, per exemple, es podrà tirar endavant una iniciativa en la qual està implicat l'Institut Municipal d'Educació, però també els centres cívics, que afectava el parc de la ciutat, a partir de l'experiència de les tecletes. Això, clar, ara perilla, per exemple, sense pressupost? Bé, més que perillar, s'ha de revisar. No és perillar jo entenc que no. Nosaltres la voluntat és que això es faci. Uh-huh. El tema de la guingueta, la física, el que és la caseta, això ja s'està treballant, això ja ho tenim pressupostat, i ja d'alguna manera doncs, ja s'hi està treballant, ja hi som. Vull dir que d'aquí uns pocs dies tornarem a veure la guingueta que hi havia a la plaça Imperial Tàrraco instal·lada al parc de la ciutat. Seria físicament una guingueta, però també simbòlicament significa això, és que la guingueta és el lloc de trobada de les famílies, dels infants, per dinamitzar d'una forma lúdica i educativa el parc de la ciutat. El compromís hi és, i la idea nostra és que sigui una realitat, que potser s'endarrerirà una mica, perquè això dependrà també de si no tenim pressupost d'una forma més immediata, doncs també entrarà doncs, amb aquesta qüestió dels modificatius de crèdits i la negociació per tal que aquesta partida que tenim prevista per dinamitzar des de l'IMET als caps de setmana i des de centres cívics al llarg de les tardes de dilluns a divendres, això ho tenim planificat. Jo crec que serà una realitat. Uh-huh. Tard o d'hora serà una realitat. La intenció com a mínim continua. Exacte. Tenim les escoles de la ciutat, com les de tot el país, amb moltes afectacions de Covid. D'avui d'això no en parlarem. A més, recordem que tot això és competència del govern de la Generalitat, però sí que amb el senyor Castaño, més enllà del tema Covid, li volem preguntar per alguns projectes, per algunes iniciatives, per alguns programes educatius. Per exemple, ara tenim, si no m'equivoco, senyor Castaño, al mes de febrer, una nova edició d'un programa que es diu EduTàrraco, no sé com s'ha de pronunciar. Sí, és EduTàrraco, no? EduTàrraco, sí. És un projecte pedagògic interessant. En què consisteix? EduTàrraco és una iniciativa del Departament d'Educació dins del Mobile History Maps. És des del punt de vista d'allò que es fa a Barcelona, de la fira i tal, hi ha un acord entre el Departament d'Educació i Telefònica de tenir una aplicació que es diu de geolocalització de punts, diguem-li, estratègics del punt de vista educatiu. I és una aplicació informàtica en la qual et permet doncs, identificar punts de tipus patrimonial, de tipus cultural, etc., de la ciutat, i fer una mena de gimcama en el qual els nens i les nenes, els adolescents, perquè això està pensat per l'ESO i batxillerat, fan un recorregut educatiu que està planificat i han d'anar endevinant coses d'aquell punt, doncs el pretori, l'amfiteatre, el coliseum, etc., els castells, totes aquestes qüestions, i van adquirir una sèrie de puntuacions, i al final doncs, arriben al repte que s'havien plantejat, a complir-lo o no. I això és EduTàrraco, és aquesta aplicació que és el Mobile History Maps, que és això, Mobile History Maps, seria això, perquè mantengo aquesta aplicació, en el que participen escolars i de totes les escoles i instituts de la ciutat de Tarragona, i de més enllà, també a nivell comarcal. Vull dir, nosaltres, la ciutat, que això està bé, és el referent, però hi participen instituts i escoles no només de Tarragona ciutat, sinó també del tarragonès, no? Bàsicament és el tarragonès. Novetat, hem incorporat aquesta aplicació a la web de turisme, en el sentit en que si alguna família o algun grup de famílies alienes al sistema educatiu, a les escoles, volen fer aquesta activitat, la poden fer, perquè tenen totes les instruccions, tenen l'aplicació a la web, se la poden baixar, i també és una manera de promoure el turisme de la ciutat. És un projecte de fer pedagogia i de donar a conèixer la ciutat. És un projecte molt reeixit, en què la participació és molt gran, i que els instituts, bàsicament instituts, estan molt contents i hi ha molta participació. Nosaltres amb això ja estem molt contents. D'altres projectes educatius que s'estiguin fent en aquests moments, quins em voldria destacar? Perquè, per exemple, en el tema de les arts, no? Teatre, música, hi ha molta cosa, s'està fent molta cosa. Sí, nosaltres enguany hem fet una cosa que es diu Emocionat, Art i Educació, en el que hem volgut posar a les escoles i als espais públics, perquè hem fet les dues versions, la versió escolar en els centres escolars i la versió familiar a les places, posar l'art a l'abast de la ciutadania com un element d'educació i de cohesió, no? I això ha estat doncs, fer teatre, contes, il·lustracions i activitats al voltant d'això. I en aquest sentit, aportant dades, doncs, hem ofertat 390 places enguany. La idea és continuar-ho, evidentment. Estem amb això. 14 escoles de la ciutat i alumnat de primer i segon de primària i grups de P3 i també de tercer, no? Han participat d'aquestes 390 places un total de 302 alumnes i també
hi havia una idea fonamental amb aquesta iniciativa, que era que les escoles no només fos pels alumnes d'aquella escola, sinó que es pogués compartir aquest espai. Per exemple, Escola Saavedra, nens de l'Escola Saavedra, però també que poguessin anar nens d'altres escoles, doncs que siguin properes o no. Doncs l'Estonac, Sant Pau, Pau del Clos, i això ha estat una realitat. Un 25% d'aquestes places han estat ocupades per nens d'altres escoles que han anat amb ell. Això també té un valor educatiu molt important, que és la barreja de nens de diferents situacions socioeconòmiques, de diferents situacions culturals, i es trencar amb aquesta homogeneïtat que moltes vegades hi ha de les escoles, de l'escola pública o l'escola concertada, no? Uh-huh. I això és bo, perquè des del punt de vista educatiu, això ens ho han demostrat sempre els experts, que l'interclassisme dintre dels espais escolars és un element potent des del punt de vista educatiu, que els nens de diferents classes socials es barreixin perquè coneixen altres realitats, en un sentit o altre. Havien començat a treballar també fa uns mesos, senyor Castanyó, en una mena de projecte d'itineraris saludables, crec que li diuen així, per fomentar precisament que els nens i les seves famílies vagin a les escoles caminant i s'utilitzi menys el vehicle privat. S'està avançant en aquest projecte? Estem en aquest punt, això són els camins escolars. Camins escolars. Has dit itineraris, sí, però... Itineraris saludables, jo pensava, però és veritat, camins escolars. Sí, camins escolars, sí, és un projecte que ja ho vaig comentar una altra vegada aquí, sí, amb aquesta tertúlia, amb aquesta entrevista, que es fa en alguns ajuntaments. A Barcelona, per exemple, és el gran referent, no? I nosaltres, doncs, tenim una comissió dins del Consell Escolar Municipal, una comissió específica per treballar a veure com podem, des del punt de vista molt transversal, pares, alumnes, escoles, guàrdia urbana, mobilitat i entitats properes a l'escola, quan en dic entitats, empreses o petites empreses o petits comerç es poden implicar amb aquest projecte educatiu. Estem en la fase de, ja pràcticament tenim tancada una proposta, i aquesta proposta ara dependrà, doncs, bueno, de la dinamització que puguem fer al llarg d'aquest any. La idea és que al llarg d'aquest any podem fer alguna experiència, o dos o tres, una cada, diguem-li, districte, perquè m'entengueu, i aquesta experiència, doncs, segur que funcionarà. Perquè hi ha voluntat de les escoles, ja tenim escoles, diguem-li, voluntàries a tirar-ho endavant. Tenim l'estudi fet, la formació, perquè vam portar experts amb una formació que es va fer a l'Ajuntament, dels diferents departaments de l'Ajuntament, formació a la gent d'igualtat, de feminisme, d'espais públics, de guàrdia urbana, de l'Institut Municipal d'Educació, de Salut, els tècnics, van fer una formació, quin és el seu paper que podien tenir en aquesta... Quin podia ser el seu paper que podien tenir en aquest projecte de camins escolars? Que bàsicament, què és un camí escolar? És fer un trajecte d'un punt determinat de la ciutat fins a l'escola, ja sigui el domicili perquè està més o menys proper, o bé, si ve gent de fora, no anar amb el cotxe fins a la porta de l'escola, sinó deixar el cotxe en un altre punt, que evidentment el puguin deixar tranquil·lament, i deixar el nen o la nena, doncs, que vagi a l'escola. No sol, sinó acompanyat per els grups del mateix nivell educatiu, o barrejadets, i, si és possible, amb algú que els pugui acompanyar. I que tinguin aquesta mena d'autonomia, de la importància que hi ha aquesta petita xerrada, com fem nosaltres quan érem petits i anàvem a l'escola, la majoria que ja tenim una certa edat, ho hem fet, mm-hmm, ho hem viscut. I mentre vas a l'escola, vas petant la xerrada, vas jugant, en alguns moments inclús pots arribar tard, perquè t'has quedat enjuguejat en algun punt de la ciutat, i és tenir establiments comercials, sobretot en aquest recorregut, que es puguin implicar, es puguin comprometre a vetllar una mica per aquests nens i les nenes en el camí. Doncs la farmàcia, la fruiteria, etcètera, no? Doncs que saben i coneixen, mm, i tenen aquesta implicació per si hi ha... I, evidentment, sempre amb el control del tema de la mobilitat, del trànsit, no?, de guàrdia urbana, etcètera. O sigui que és donar seguretat a les famílies, sobretot, que són les que es preocuparien més que no pas als nens. Als nens ja, mm-hmm, ja els hi va bé, això, no? Però les famílies és deixar el nen durant un trajecte, no estem parlant de trajectes llargs, trajectes de 500 metres, 1.000 metres màxim, no? L'habitual en aquests casos. O sigui que és un projecte que, amb el que hem posat moltes il·lusions i moltes ganes de que això sigui una realitat d'aquí a poc. Molt bé. En un altre àmbit, senyor Castanyó, que seria el de l'abandonament prematur, l'abandonament escolar prematur, vostès com a Ajuntament tenen algun programa, fan alguna cosa? Sí. Perquè aquesta és una d'aquelles qüestions que preocupen especialment en alguns sectors socials on els infants o els ja adolescents i joves deixen massa aviat els estudis. Bé, hi ha un programa que ha engegat el Departament d'Educació en col·laboració amb els ajuntaments, que és el PMOE, que és el Pla de Millora de les Oportunitats Educatives,
en el que han posat recursos, força recursos, i una de les dels aspectes que potencien aquest PMOE és precisament la lluita contra l'abandonament escolar prematur. Hi ha la figura d'una mena en cada un dels ajuntaments que té, diguem-li, recursos i té, diguem-li, doncs, pes educatiu a les ciutats, doncs un tècnic o una tècnica que el que fa és que coordina això. El que fa és analitzar quines són les dades d'abandonament dels diferents instituts. I a Tarragona ja tenim aquesta figura? Sí, sí, la tenim. Ja l'hem tingut enguany el 21 i la tornem a tenir pel 22. I el que fan és... I què fa aquesta... Aquesta fa aquesta anàlisi amb les direccions del centre, amb el departament d'educació, quines són les persones que han abandonat, que a partir de quart d'ESO ja no fan res. Per què? Perquè és fàcil, els registres que tenim a formació d'adults, a la formació formació inicial, a programes de unitats d'escolarització compartida, que són diferents models de sortides no acadèmiques, sinó més professionalitzadores, que tenen aquests nanos quan acaben l'ESO. Detectem que no hi són. Llavors es fa un seguiment personalitzat d'aquests nanos a través de trucades, d'anades a parlar amb la família, amb ells personalment, mirar de recuperar-los i inserir-los en algun d'aquests itineraris, que és el que comentava, unitat d'escolarització compartida, programes de formació inicial o formació d'adults. I en aquests tres àmbits és on aquesta persona intenta canalitzar aquests nanos cap aquí. No? I el resultat, o els resultats, ja sé que és molt difícil parlar d'això de resultats, però... Troben que serveix precisament per inserir algun d'aquests joves? Sí, sí, i tant, perquè es fa aquest seguiment personalitzat. Si a la ciutat de Tarragona n'hi ha 20, 30, i d'aquests doncs, 5, 10 els podem canalitzar, i hem fet una molt bona feina, no? Que moltes vegades és per desconeixement de les pròpies famílies, o que no han sigut capaços al propi sistema a nivell d'informació i orientació, perquè aquesta informació i orientació que sabem que es dona a l'institut, aquesta gent l'hagi interioritzat i sigui capaç d'organitzar-se i tirar endavant. Moltes vegades són famílies en situació molt vulnerable, i això fa que no entenguin que és important per la seva trajectòria personal, doncs continua, que hi ha camins. O sigui, és allò, acabes l'ESO i penses que no hi ha res més. Llavors, doncs, bueno, estàs en una mena de limbo perquè no pots tenir un contracte laboral normalitzat, sinó ha de ser un contracte de formació, però per tenir un contracte de formació has d'estar fent una formació. És una mena que estàs atrapat en un espai en el qual no tens cap sortida, i bueno, un nano de 16 anys sense fer res, doncs bé, té molts inputs negatius per poder arribar doncs, a una situació més complexa i més complicada. I aquesta mena, aquesta franja d'edat, parlem també de temes d'educació. Moltes vegades, clar, l'educació i l'ocupació estan íntimament lligats. Li vull preguntar per una iniciativa que es va donar a conèixer fa pocs dies, que està relacionada amb joves, en aquest cas ja més grans de 18 anys, però que han estat tutelats. Un programa que impulsen des de Tarragona, no m'equivoco, valgui la redundància, amb joves ex-tutelats, no? O tutelats encara per la Generalitat. Bueno, han sortit de la tutela, però que estan amb 18 anys. Amb 18 anys. Fa no res, 4 dies que estaven tutelats. Estem parlant de nanos de 10 places, que era el màxim nombre que la convocatòria del Servei d'Ocupació de Catalunya es permetia als ajuntaments. Nosaltres hem anat al màxim, perquè vam córrer. A l'hora de fer la sol·licitud vam ser molt diligents, vam tenir el pla preparat des del primer, el minut 0, i en el minut 0 va entrar la sol·licitud nostra i tenim les 10 places màxim que el SOC permetia als ajuntaments. I això ja és un èxit com a Tarragona Impulsa de fer la gestió perquè això fos una realitat. Són 10 nanos entre 18 i 24 o 25 anys, ara no ho recordo, més o menys, i que els tenim treballant, perquè estan formant-se i treballant als centres cívics, com a auxiliars de conserge o de subaltern, no? I tenen el salari mínim interprofessional, vull dir que ells cobraran al llarg d'un any sencer, tenen permís de treball perquè prèviament s'ha fet una feina molt important de coordinació amb la subdelegació del govern, el Servei d'Ocupació de Catalunya, que són les oficines de treball, i nosaltres, Tarragona Impulsa, i serveis socials també, per tal de que aquests nanos tinguessin, perquè això ens ho ha permès la nova regulació de la llei del decret de la normativa d'immigració, no? I això ens ho ha permès que, com que hi ha hagut un canvi de la normativa, el permís de treball el tenim, que això és la condició sine qua non perquè aquest programa pogués tirar endavant. I això ja tenen normalitzada aquesta situació. És important per a aquests nanos que administrativament estiguin en una situació legal. Això ja ho tenim, permís de treball, la residència ja la tenen, i per tant ara doncs és no trencar aquesta dinàmica de treball. Per tant, estarem molt atents a fer un seguiment d'aquests nanos un cop acabin aquest contracte laboral, que és amb l'Ajuntament,
puguem fer una intermediació amb empreses de qualsevol sector perquè es puguin inserir i puguin continuar. Això garanteix que si tenen un salari, doncs les condicions de vida d'aquests nanos doncs canvien i radicalment. No? La idea és que són poques places, tenim més nanos en aquesta situació. Per tant, hem de procurar que la Generalitat doncs, posi a disposició dels ajuntaments més finançament, o bé nosaltres amb recursos propis, que això ja és més complicat amb la situació que estem, modificatius de crèdits, amb recursos propis puguem també fer una oferta de places. La idea és que enguany nosaltres, amb recursos propis de l'Ajuntament, puguem ofertar 5 places més al llarg de l'any. És la proposta que tenim en aquests moments. Sota el paraigua de Tarragona Impulsa hi ha un munt de programes i de projectes. És impossible abordar-los tots, perquè la veritat és que, en fi, hi ha una tasca molt, molt variada. Permeti'm preguntar-li per un que crec que és recent, l'anomenen programa TIF, Treball i Formació, si no m'equivoco, és un programa adreçat especialment a persones més grans de 45 anys? Sí, aquest és un programa, és un pla d'ocupació. Un pla d'ocupació en el qual, en el 2021, enguany, vam acollir a 160 persones amb aquest perfil. Són projectes d'ocupació amb gent que estan en situacions molt complexes des del punt de vista de que puguin tenir una ocupació en el sector privat. Estem parlant de dones, d'un sector socioeconòmic desfavorable, estem parlant també d'homes en aquesta situació, o que són grans, que ja han sortit d'aquella edat en la qual encara podien tenir un cert grau d'ocupabilitat, no el tenen perquè ja són grans, per circumstàncies X han plegat les empreses, tot el tema de la crisi, i estan sense, ja tenen una edat molt complicada per tal. Els donem aquesta oportunitat per tal una altra vegada, a partir de la formació, a partir dels programes d'orientació i de l'ocupació, bé, reeixir la seva situació personal cap a possibilitar la seva ocupabilitat. Aquesta és la perquè aquest és el col·lectiu amb més dificultats per accedir al món del treball. Exacte. Les persones més grans de 45 anys i amb un nivell de formació baix. Exacte. I dones, que són especialment dones. Exacte. No? I estem, tenim peons, tenim auxiliars administratius i tenim neteja. I són els tres perfils que des de l'Ajuntament, la idea és continuar treballant-ho, o sigui, cap al 22, enguany, el 2022, mirarem d'aprofitar que sembla ser que hi haurà més recursos per part de la Generalitat, del Servei d'Ocupació de Catalunya, atenent a totes les dificultats que el sector del treball ha tingut amb el Covid. Uh-huh. I entenem que en aquesta convocatòria 22 tindrem més recursos i això significa que de 160 podrem passar a un nombre més elevat. No sabem quina quantitat, però sí que podrem tenir dos més oferta en aquest sentit dels plans d'ocupació. No? Del Servei Municipal d'Ocupació, algun balanç genèric que en faci alguna valoració, algun punt que vulgui destacar? Bé, nosaltres... hi ha un tema important, que és el que ja deien en el pla de reactivació econòmica que van presentar. Hi havia una part molt important que era el tema de l'emprenedoria i d'ajudar les petites i els autònoms amb el tema de la transformació digital. Jo crec que ha sigut un... I també donar el suport als treballadors que estan en una situació complexa perquè davant d'una pandèmia, segons quines empreses doncs es poguessin aprofitar de situacions de necessitat de tenir treball per no complir les normatives laborals, vam obrir una oficina de defensa dels drets de laborals. I aquesta és una de les apostes que vam fer, oficina de drets laborals, que ha estat funcionant al llarg de tot aquest any. Està dins d'aquest pla, aquest pla que va ara al desembre, s'ha acabat, però la idea és mirar de reeditar aquesta oficina perquè ha tingut, jo crec, que prou consultes i prou feina per poder assessorar aquestes persones que estaven en una situació amb les que les empreses doncs, no complien la normativa i és la defensa d'aquesta. Aquesta és una. L'altra és l'ajuda a la transformació digital. Vam obrir una línia d'ajuts a empreses que volien fer un canvi. Un canvi per què? Per ser competitius en un mercat que cada vegada, un mercat empresarial, i sobretot de les micro i petites empreses, un mercat en el qual doncs, la digitalització és important, si no, no sobrevius, només amb el comerç presencial no en tens prou i t'has d'espavilar i visualitzar-te en les xarxes i en el comerç electrònic. No? I hem fet una formació, un assessorament, I la veritat és que ha estat molt exitós. Empreses que ja funcionaven, i no funcionaven malament del tot, però se n'han adonat que no tenien el temps suficient per parar, per reflexionar quin és el seu estat de funcionament, quines són les seves expectatives de creixement, i el que han fet és han aconseguit tenir un temps
amb nosaltres per adquirir aquesta formació per la digitalització i la millora de la seva empresa, i la veritat és que ha estat una molt bona iniciativa, no? En tenim d'altres, no? En el sentit de millorar, doncs, això, una línia d'ajuts amb aquesta mateixa gent, una línia d'ajuts no només la formació, sinó perquè poguessin comprar o contractar serveis d'internet, etc, per poder fer aquestes qüestions, no? Acabem l'entrevista amb un apunt que no té res a veure ni amb educació ni amb ocupació, però Manel Castanyo és conseller també responsable d'una àrea, que segurament és petita, podríem dir, però això no vol dir que no sigui important, que és el tema de la memòria històrica. Cada any, ja des de fa un temps, des de l'Ajuntament de Tarragona s'impulsa un programa d'activitats en relació amb una temàtica. Enguany, senyor Castanyo, aquest 2022, el programa va sobre els deportats tarragonins, no? Sí. Imagino que vol dir, doncs, reconèixer, homenatjar, sí, a les persones que van morir en camps de concentració, sí, sí, nazis. Sí, és un programa que l'encetarem l'1 d'abril fins al 15 de desembre, és durant tot, gairebé tot l'any, i el que preveu són conferències, exposicions, presentació de llibres, projeccions, visites guiades, teatre i música. És donar a conèixer, doncs, què és el que va passar, no? Què és el que va passar amb els tarragonins que van estar, doncs, sota aquesta situació, no? Deportats i desapareguts per l'Alemanya nazi, no? I en tenim uns quants, vull dir que fixeu-vos que estem parlant de que tinguem controlats una quarantena, i dels quals sabem exactament on van viure, de la ciutat de Tarragona, uns 15, entre 15 i 18, no, exactament no sé la data. I el que farem és, un dels actes, perquè sigui significatiu, és que posarem una llamborda d'aquestes que té el Memorial Democràtic, en el qual posa el nom de la persona i la data en què va estar al camp de concentració, i aquesta llamborda, que és de bronze, la posem, doncs, a terra, just davant de la casa, del portal, on va viure aquesta persona, en recordatori, no? Això fa el memorial, i ho fan... És unes llambordes que s'han dissenyat des d'Europa, no sé si és de... Em sembla que és de Bèlgica, uh-huh, i s'estan posant per tota Europa, no? Però en qualsevol cas, aquesta és la primera vegada que es reconeix d'alguna manera i s'homenatja a Tarragona, sí, aquests tarragonins, sí, no? Sí, exacte. Que van morir als camps nazis. Ah, exacte. Tenim un petit monument. I ja els tenen detectats, pel que veig. Diu, sí, sí, que tot això ja està tot ja... I han pogut contactar amb famílies, m'imagino, sí, sí, en alguns, sí, casos. Sí, sí, clar, en alguns casos, evidentment, si en queda, no?, de família, perquè estem parlant de fa molts anys, no? I aquest és un element, jo crec que és una iniciativa i un programa que jo crec que aquesta gent s'ho mereixia, i la ciutat de Tarragona no podia deixar de no fer-ho. I, per tant, aquest és un dels elements importants d'aquest programa. A banda d'això, això que deia, programes de conferències, i etcètera, no? I llavors hi ha una cosa important. La memòria històrica, si no la treballem amb la gent jove, desapareix. Per tant, els que ja tenim una edat, estem, doncs, més sensibilitzats, perquè venim d'on venim de la, o si no del franquisme, del postfranquisme més immediat, i tenim una relació personal amb la història. Però els nanos, moltes vegades, no, és que no la tenen, i si la tenen molt, molt tangencialment, no? Algun avi o algun besavi, etc. Mm-hmm. Ja han previst alguna activitat amb alumnes? Ja s'està treballant. Als instituts de Tarragona, estem parlant de Sant Pere i Sant Pau, estem parlant del Tarragona, del Martí Franquès, i em sembla que algun altre, estan treballant un programa dels deportats a través de unes dinamitzacions educatives que estan molt, i activitats educatives que ha preparat ja el Memorial Democràtic del Departament de, em sembla que és de Presidència, crec que ho porta, mm-hmm, no? I ja estan treballant. També el que farem és tota aquesta feina que estan fent, la visualitzarem, en què farem una jornada en què els escolars faran la seva exposició, què és el que han treballat i què significa. Això és molt important. I a més ho estan prenent molt seriosament, i els nanos estan, alguns s'estan s'emocionen davant d'aquestes situacions. I hi ha una cosa que és els llocs de la memòria, que és una ruta que també fem amb els instituts, que em sembla que ho hem comentat alguna vegada, en el que hi ha un moment en què es fa una lectura en el pretori de cartes de gent que en pocs dies els afusellaven amb els judicis sumaríssims que feia el franquisme, en què quan es llegeix alguna de les cartes, els nens, perquè són nens, adolescents, és que es ploren amb aquell sentiment de que un pare li està dient a la seva filla que s'està acomiadant,
i que, bueno, mm-hmm. aquestes coses, i jo crec que la gent jove... Jo crec, aquest esforç per nosaltres és molt satisfactori i crec que ha de tenir els resultats de que la memòria continuï, no? Doncs, lligant memòria històrica amb educació, que són dues competències de Manel Castanyó, acabem aquesta conversa, aquesta entrevista, on hem mirat de tocar alguns dels temes principals d'aquestes àrees. Educació, ocupació i també memòria històrica. Manel Castanyó, moltes gràcies per compartir aquests minuts aquest matí de dimecres. Molt bé, gràcies a vosaltres. Bon gràcies a Manel Castanyó, el conseller d'Educació, Ocupació i Desenvolupament Econòmic de l'Ajuntament de Tarragona. El convidat aquest matí al Bon Dia Tarragona.